Com vostè vulgui, senyoria. Moltes gràcies, senyor president. Senyor president, avui des de Compromís li volem preguntar per l'estratègia del Consell per a defensar els interessos dels valencians i les valencianes davant la nova situació de la legislatura espanyola. I quina és aquesta nova situació? La nova situació és que els legítims representants de 12 milions de ciutadans i ciutadanes han decidit que ja n'hi havia prou d'un govern presidit pel president d'un partit condemnat per corrupció. Els representants de la majoria han decidit que ja estava bé d'un govern sense ganes de governar i sense idees per a millorar la vida de la majoria i per a millorar i solucionar els problemes de la majoria. És un orgull per a nosaltres que els diputats i diputades de Compromís hagin sigut fonamentals en la moció de censura contra un govern que ha maltractat sistemàticament la nostra terra. Amb majoria absoluta o sense ella, el senyor Rajoy i el seu govern ens han discriminat en els pressupostos i ens han marejat fins a l'extenuació en la reforma del sistema de finançament autonòmic. És curiós, senyor president, perquè els temps posa a cadascú en el seu puesto. Fa unes setmanes, el senyor Cantó, de Ciudadanos, li va pegar per atacar a Compromís i deia que el nostre valencianisme era inútil i no sé quines altres coses més. Pues mire una cosa, si en lloc dels 4 diputats de Compromís al Congrés tingueren 4 diputats i diputades més de Ciudadanos, avui M. Rajoy continuaria sent el president del govern. Miren si n'hi ha diferència o no entre uns diputats i altres. I és que, senyor president, la dreta està molt còmoda en la situació en la que de bloqueig polític. El govern de Rajoy no només maltractava els valencians i danyava la nostra imatge al món amb la seva corrupció, també bloquejava de forma interessada les decisions del Parlament amb la connivencia dels seus socis. Sembla que per això a alguns es han entrat les presses, qualsevol cosa menys un govern d'esquerres. Els que diuen defensar la Constitució ataquen de manera sistemàtica el mecanisme constitucional com la moció de censura i parlen i el desqualifiquen com el pacte en un quarto oscuro. I jo em pregunto, saben realment què és un quarto oscuro? Ho deixo ahí. Els que diuen ser espanyoles i molts espanyoles ataquen la decisió de representants de 12 milions de ciutadans i ciutadanes. Els que sembla que viuen amb una calculadora de vots a la mà no els diuen els comptes. Realment no és que vulguin unes noves eleccions, el que volen és una nova campanya electoral. I a mi m'agradaria recordar alguns titulars de la passada campanya electoral. Rivera redobla el veto a Rajoy. El candidato de Ciudadanos sostiene que ni siquiera se abstendrán si el Partido Popular quiere formar gobierno con su actual líder al frente. Rivera, no queremos que Rajoy siga gobernando. Yo quiero un presidente al que no le chantajee nadie, un presidente que no le coja el teléfono a un delincuente y que no envíe mensajes a nadie a la cárcel. I què van fer després? Tots ho sabem, va fer president el senyor Rajoy. Senyor president, alguns no volen repetir eleccions, el que volen és repetir l'engany a la ciutadania. Nosaltres tenim clar que en un sistema parlamentari com el nostre, este govern és tan legítim com el govern anterior. Per la nostra banda, no tindríem cap problema en que el senyor Sánchez esgotara la legislatura. I això és important, perquè si acceptem això, també vol dir que no hi ha excuses per a no actuar com un govern amb totes les seues conseqüències. Els valencians necessitem un govern que governe i sobretot necessitem que ho faci de manera justa en la nostra terra. Per això des d'este govern, des de Compromís, reclamarem a este govern exactament el mateix que van reclamar a Rajoy i a Zapatero, el mateix que reclamarem als que vinguin en un futur, simplement un tracte just. Som conscients de que encara no estan aprovats ni tan sols els pressupostos generals de l'Estat, però també és cert que el govern té marge per a fer certes modificacions que compensen les autèntiques injustícies que s'han comès amb els valencians i les valencianes. Els valencians continuen necessitant rodalies dignes, un millor transport públic, una APSA gratuïta. També necessitem la urgent i irrenunciable reforma del sistema de finançament. N'hi ha molt de treball tècnic avançat i, per tant, ja no n'hi ha excusa per a que no comenci la negociació política. I sobretot les coses, necessitem un govern a la Moncloa que deixi governar el govern valencià. Per això seria una gran notícia que este govern, el govern que ve ara, lleve els pals que el govern de Rajoy va ficar a les rodes del Botànic, en totes aquelles mesures que busquen millorar la vida de les persones, dels valencians i les valencianes. Per això confiem en que una de les primeres mesures dels nous ministres siga la retirada de tots i cadascun dels recursos contra les lleis que han aprovat este Parlament i les decisions d'este govern. Senyor president, per tot això que he explicat, des de Compromís continuarem molt actius en la defensa dels interessos dels valencians, pot comptar amb nosaltres en l'estratègia del Consell en aquesta defensa i ja li puc anunciar que des del meu grup impulsarem una resolució unànime en les Corts per a refermar les nostres reivindicacions i fer-les arribar on calga. Esperem que ara sí la veu d'este poble s'escolte ben alta i ben clara
als palaus de Madrid. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferri.